La Gemma Hortet és llicenciada en Antropologia, màster en Nutrició i tècnic superior en Dietètica. Està graduada també en Medicina Tradicional Xinesa, Naturopatia i fa de consultora macrobiòtica, coach de nutrició i salut i és professora de cuina energètica. Bon dia, Gemma. Benvinguda a Terra Núvol. Bon dia, Gemma, i moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Entrem amb aquesta música de l'Starship, de Nothing's Gonna Stop Us Now, a petició teva. Sí, sí. Perquè tu, a les teves classes i formacions, tens l'hàbit de tenir música ben sí, energètica. Intentem, perquè l'energia és algo que s'ha de moure i és una de les coses que avui en dia no fem. O sigui, sabem que moltíssimes de les malalties actuals estan promogudes pel sedentarisme, no? I si l'energia no es mou, s'estanca, i si l'energia s'estanca, es mor. I quan hi ha aquest estancament d'energia, hi ha malaltia. Llavors, una de les millors maneres de desbloquejar l'organisme és moure el cos. Llavors, que res millor que començar una classe de cuina energètica que movent el cos amb música que ens faci moure l'energia. Clar que sí. Mira, amb tu avui parlarem especialment del que és la cuina energètica, que és la teva especialitat, no? Llavors, així per entrar al tema, quan parlem d'alimentació, no? Tots sabem que els aliments ens proporcionen calories, hidrats de carboni, proteïnes, bueno, alguns ja se n'obliden, no?, de fa tant temps que ho havien estudiat. Sí. Però aleshores, quan parlem de cuina energètica, exactament a què? A què ens estem referint? Mira, la cuina energètica té en compte un concepte que des de la part de lo que és la nutrició convencional no es contempla, no? Mm. I podria semblar esotèric i estrafalari, no? Mm. Però és el concepte d'energia. I el concepte d'energia no com una cosa màgica i una cosa que està fora de nosaltres, sinó com una cosa com una vibració. Per exemple, tu estàs d'acord en que si tu et prens, com parlàvem, per exemple, si tu et prens una cosa, un aliment que està cuinat molt de temps, tu notes calor dintre del teu cos. Però si et prens un aliment que no està gens cuinat, tu notes fred dintre del teu cos. Aquesta energia s'expandeix i tu ho notes de seguida. Tu acabes de menjar una amanida i segur que després et quedes gelada, et quedes freda. Però et menges una sopa de miso i al cap d'un moment notes molt calor dintre del teu cos i molt confort. Això és l'energia de l'aliment. Llavors, nosaltres sabem, per el que és la dietètica energètica, que cada aliment té un tipus d'energia. I depèn de com tu estiguis, necessites menjar una energia o una altra per equilibrar-te. Aquesta és l'essència de la cuina energètica. Mm-hmm. És intentar veure com tu estàs i què necessites per equilibrar-te. Mm-hmm. Llavors, aquesta anàlisi, com la podem fer? És a partir del coneixement? Quina és la base? Quina és aquesta línia que va d'aliments més densos, aliments més volàtils? Bueno, qui més ha estudiat això és les filosofies taoistes, la medicina xinesa i la macrobiòtica són les dues cuines energètiques que més han estudiat el concepte energètic de l'aliment, no? I llavors saben que hi ha uns aliments que quan tu els prens et donen molta estabilitat energètica, o sigui, que no fan ni que tu entris amb molt fred ni amb molta calor. Però tu quan menges alguna cosa necessites energia per digerir-lo. Llavors aquesta energia debilita la resta de l'organisme perquè l'energia és una i si va al sistema digestiu no pot anar a una altra part del teu cos. Llavors, per exemple, si tu estàs treballant i necessites menjar alguna cosa per reposar l'energia però després tens que continuar treballant, el que tu mengis en aquell moment ha d'estar adequat a aportar-te energia però no a debilitar-te després. Perquè si necessita el que tu vas a menjar massa energia per poder-se digerir, després et notaràs dèbil, tindràs son i no podràs continuar treballant. I això és el que fa la dietètica energètica. Intenta buscar aquells aliments, depenent de com tu estàs, perquè t'aportin l'energia que tu necessites, però que no et debilitin després. Mm-hmm. Llavors, entenc pel que dius, perquè a mi m'agradaria que, encara que per tu sigui una cosa com molt interioritzada, com que és la primera vegada que en el programa parlem de cuina energètica, ens pots fer com una mica, a grosso modo, com seria, no? Exemples que siguin clars de recordar, aliments del dia a dia, per exemple, del no? Del dia a dia. Pues mira, a mi una de les coses en les que no abogo i que no estic massa a favor és tots aquests batuts verds i les grans amanides per les que aposten la gran majoria de nutricionistes, no? Per exemple, sí que estem d'acord en que tenen un munt de nutrients, però tu aquí només estàs mirant la part bioquímica de l'aliment, no? Estàs mirant els enzims, estàs mirant les vitamines, estàs mirant els minerals, però estàs mirant l'energia. Llavors, no és el mateix menjar-te per dinar un plat de bròcoli, que ara és temporada, cuinat 3 minuts, que estàs perdent molt poca vitamina, no estàs tenint enzims perquè estan cuinats, però els pots obtenir d'una altra font, com per exemple poden ser uns pickles que estan macerats amb sal, no? Per exemple,
Això et donarà un confort a nivell digestiu perquè ja està calent i t'aportarà energia i no et debilitarà, que menjar-te una amanida que requereix molta més energia per poder-la digerir. A nivell de dinar, per exemple, perquè és una de les costums que les dones, sobretot, que es volen cuinar, no, una amanideta ben completa, amb una miqueta de proteïna a la planxa, unes quantes llavors, un plat molt bonic, molt colorit, però això requereix de molta energia, i no tothom té aquesta energia, i menys a l'hivern. A l'hivern és un moment energètic, molt llim, que diem, perquè fa molt fred. I llavors el nostre cos sempre està a una mateixa temperatura. Llavors, quan baixa la nostra energia interna, perquè hi ha fred a fora, el que no pots aportar és més fred encara, perquè això encara farà que tu necessitis més energia per compensar tot això i provocarà que baixis d'immunitat. Clar, diré, un altre nutricionista diria, ja, però tu estàs aportant aquí molta vitamina C, estàs aportant un munt de vitamines, no, que són necessàries per tenir aquesta immunitat alta. Sí, sí, però si jo dono un bròcoli cuinat 3 minuts, estic aportant també molta vitamina C. I si jo dono pipes de carbassa, estic aportant molt zinc, que també va bé per augmentar el sistema immunològic. I no necessito fer aportacions de coses crues que baixaran l'energia. O sigui, tinc en compte aquest concepte energètic per sempre equilibrar a la persona. Perquè si tu estàs donant coses molt bones però aquesta persona no les pot digerir perquè no té força energètica, no les podrà assimilar, amb la qual cosa el debilitaré. Llavors, aprofitant que has entrat a aquests dos conceptes de yin i yang, que són com, suposo, les bases d'aquest tipus de cuina, no? I de la medicina tradicional xinesa i d'aquesta mirada més oriental, doncs m'agradaria que expliquessis què és el yin i el yang en cuina? Uf, el yin i el yang és una filosofia. És realment una filosofia de vida on una de les coses bàsiques que et diu és que el món està dividit en una polaritat i els aliments també estan dividits en una polaritat energètica. Els aliments més yin serien aquells aliments que creixen més ràpidament, que tenen més quantitat d'aigua, a grosso modo, t'ho estic dient, i que són més freds. I que nosaltres tindríem que aprendre, perquè tot és qüestió d'equilibri en aquesta vida, en un moment en què a fora és més yang, que seria l'estiu. Doncs a l'estiu, que és un moment on fa molta calor, no? Hi ha molta sequedat interna, necessitaríem aliments que ens equilibressin, que ens portessin molta hidratació interna, que ens aportessin aquest fred, aquesta frescor que no hi és a fora, no? I aquesta velocitat de creixement més ràpida, perquè la calor que provoca aixafament, que tu estiguis més aixafat. Llavors, aquesta vibració energètica yin, a l'estiu ens va molt bé. Si a l'estiu, per exemple, el carbassó és un aliment que creix molt ràpid. Jo segur que t'ho diran els pagesos, no? Creixen superràpids. Els cogombres també creixen molt ràpid. Llavors, això, que té molta aigua i és molt hidratant, ens va meravellosament bé a lo que és a l'estiu. Però a l'hivern no, perquè a l'hivern justament el que tenim és el contrari a nivell vibracional. Tenim una energia molt yin, fa molt fred, no? L'ambient es mou amb una energia també molt densa i llavors que necessitem? Al contrari, necessitem una energia d'aliments molt més concentrada. I justament la natura, i això el pagès d'abans ho ha explicat segur que molt bé, ens dona aquest tipus d'aliments. Què ens dona a l'hivern? Doncs ens dona més pastanagues, ens dona més carbasses, ens dona cols ben tancadetes que estan plenes de vitamina C, perquè el concepte de vitamina C la gent es pensa que només està la taronja de llimona, però no. La col és molt rica en vitamina C. I una col sense el tronxo, que és el que més costa de digerir, que és on hi ha més els minerals, però aquelles fulles fetes 3 minuts al vapor o bullides estan plenes de vitamina C i costen molt poc de digerir. Llavors, a l'hivern tiraríem d'aquests aliments més yang, més cuinadets, no? I a l'estiu dels aliments més yin, per poder compensar energèticament. Què aconseguim amb això? Equilibri. I no desgastar-nos energèticament. I anar a l'essència del que es feia abans. Clar, com tu deies, aquesta mirada oriental sempre té en compte aquests diferents estadis que conformen la nostra vida, no? El psicofísic, emocional. Tot. El cicle de la vida. Té en compte el cicle de la vida. I pensa que és una cosa que s'ha perdut avui en dia, no? Perquè ara, amb la globalitat, com podem aconseguir de tot en cada moment, hem perdut el cicle de la vida, el cicle de la natura. I una de les coses que, per exemple, deia ahir en una de les meves classes, no? Hem perdut l'essència. No nutrim l'essència. Desgraciadament, jo el que intento transmetre a les meves alumnes, a les classes de cuina, és que és molt, molt important tornar a cuinar. Avui en dia no es fan xup-xups. Però quan dic xup-xups, no estic parlant d'unes llenties que la gent fa en 30 minuts. Estic parlant d'un caldo de 4 o 5 hores, com el que es feia abans. O sigui, són aliments que nutreixen l'ànima, com jo dic. Per què? Perquè allà estàs deixant anar
tot el component energètic d'aquell aliment amb un foc lent durant molt de temps, i sí que no hi hauran vitamines perquè s'hauran dissolt. Els minerals es preserven, els aminoàcids igual algun s'ha descomposat, però hi ha l'essència de l'aliment. I tenim que tornar una mica a tornar a nutrir aquesta essència, que és el que ens donava fortalesa. Abans hi havia gent molt potent, molt robusta. Avui en dia tots estem molt debilitats. Potser que ens qüestionem una miqueta el que estem menjant, perquè mengem coses que vibren molt amunt i que són molt supèrflues, perquè un tall de carn a la planxa, un tall de peix a la planxa i una amanida no té essència. Des de la cuina energètica, quina és, cap a on te tira? Tira més cap al veganisme, cap al vegetarianisme, o també inclou proteïnes animals en poca mesura? Molt bona pregunta, Gemma. Mira, la meva frase màxima és que no hi ha aliment bo o dolent, sinó que hi ha aliment adequat o no per a aquella persona en aquell moment vital. La cuina energètica no diu que hi hagi cap aliment dolent. O sigui, el que valores com tu estàs i el que tu necessites en aquell moment. Totes les proteïnes animals són molt més yang, que en diem, són molt més contractives i tenen una energia molt més densa. Llavors, si tu ets una persona que ja tens molta calor, estàs molt estressada i tens una emoció molt continguda dintre, la proteïna animal, que té justament aquesta vibració, no t'anirà massa bé. Llavors la tindríem que reduir fins que tu t'equilibris. En canvi, si ets una persona que ets més suau, que vibres amb una energia més baixeta, més debilitada, necessitarem incluir aquesta proteïna animal més vegades a la teva dieta per equilibrar-te. Clar, suposo que aquesta és la feina que fas com a consultora macrobiòtica. Per suposat. Llavors, clar, dintre de tota la gamma de peixos, per exemple, això ja ho he estudiat més, el que és la medicina xinesa, tenim peixos, per exemple, que són molt més yin o més frescos, com pot ser un pop, o peixos que són molt més yang, més densos i que t'aporten més calor intern, com pot ser una truita de riu. I és un peix igual. Però depèn del peix que et mengis, té una energia o una altra. Amb la carn passa exactament el mateix. No és el mateix menjar un pollastre que menjar un porc o que menjar uns ous, per exemple. És diferent. Perquè també té una altra vibració diferent, eh? Mira, la Mar, que és la tècnica de so, que avui no us l'ensenyem, però us la presento, ens pregunta, diu que ha trucat algú a la ràdio, i que ens pregunta, què em penses de cuinar amb aigua de mar els purés i verdures? Doncs penso que és, a veure, és meravellós, o sigui, pot estar molt bé. El que passa és que no és res més que agafar aigua de bona qualitat i afegir sal marina de bona qualitat, que també és una de les coses que m'agradaria que toquéssim de peus a terra, no? Avui en dia és com a veure quin és l'aliment més estrany que podem fer anar a cuina perquè ens pensem que així ens aconseguirem més beneficis. No es tracta d'això. Està molt bé, però si això ens ha de costar, ens ha de suposar pel medi ambient o a nivell econòmic un extra que no és necessari, no val la pena, perquè aigua de bona qualitat i sal marina és el mateix, ens produeix el mateix efecte energètic que una aigua de mar, que tampoc no cuinaràs tot el puré amb aigua de mar perquè seria inviable per poder. L'únic que faràs és una dilució d'aigua de mar, no?, amb el que és una aigua osmòtica o una aigua de bona qualitat, que és el mateix que si agafes una sal marina de bona qualitat, que tindrà també seca tots els mateixos, les mateixes nutrients que té una aigua de mar. Quan diem aigua de mar, sal de mar, sal marina, sí. És sense refinar. Per suposat, sí. Sal marina. Llavors, jo, ara que ens han tallat, però jo volia seguir amb aquesta cosa que tu parlaves de les energies, no? Perquè potser alguns dels oients pensen, sí, molt bé el sentit comú, i tornar al foc, i que cada persona és diferent la temporada, però al principi suposo que sembla com una gran feina, no? Arribar a entendre què és això de l'energia, què vol dir yin i yang, i això com m'ho aplico a mi, i és sobre el context. Ho entenc. Entenc perfectament el que em dius, perquè és una de les coses que xoca quan la gent em coneix i quan comença a entrar a les meves classes, no? El primer és com un uau, quanta feina tinc. Bueno, no t'enganyaré, és veritat. O sigui, però el que més val moltes vegades és el que més costa, no? Però després és un treball que fas intern molt interessant, perquè no hi ha res millor que aprendre a conèixer-te i saber què és el que necessites. Perquè si tu no saps com ets, com pots saber què necessites menjar? Jo sempre és la pregunta que faig a tothom, no? O sigui, tu et coneixes? Tu saps si tens fred o calor? Tu saps si quan agafes un refredat és dels que es cronifica i et dura 15 dies? O fas una febrada tremenda i en 2 dies estàs bé? Perquè això marca la teva tendència constitucional. O sigui, com tu ets. I aquesta tendència constitucional és la que em marcarà com tu reacciones, la teva capacitat de reacció i el que tu necessites per equilibrar-te.
el que ens anem adonant al llarg dels programes, no? Que com dèiem, és la segona temporada, que em fa molta il·lusió que l'estrenem avui amb tu, és que això, que som uns grans desconeguts. Total. O sigui, ens hem desconnectat molt de nosaltres mateixos, Gemma. Jo penso que la gran tasca, i penso que s'està, afortunadament, ens estem prenent molta consciència d'això, no? La gran tasca que tenim en aquest segle és tornar a conèixer-nos, perquè ens hem desconegut. O sigui, no sabem qui som, no sabem com funciona la natura, no en tenim ni idea, i ara ens estem adonant, ara amb el del Zero Waste, el tema de plàstics, tot això ens estem adonant que tenim que tornar un altre cop a l'essència, no? Clar, és un moment en què hi ha dos carrils que van que venen i van, no? Estem molt en el fora, el moment de les xarxes socials, de la tecnologia, gràcies a això, de fet, jo t'he conegut, o sigui, això dona l'oportunitat de fer moltes xarxes i vincles, però alhora sense descuidar el que hi ha dins, sense descuidar-se a un mateix, no? Després també, tornant a això que deies de l'aigua de mar, que a vegades és veritat que la indústria alimentària ja sigui saludable com no saludable, ens ofereix productes i ens fa ser compradors més compulsius, no? És veritat que des de la cuina energètica i la macrobiòtica hi ha aliments que també a vegades semblen doncs, d'un altre planeta, no? Quan parlem d'un maboshi, del miso, que si les algues, de cop la gent també aquí té com un altre daltabaix. Sí, és veritat el que tu dius. El que saps que passa que això són aliments medicina. O sigui, ens ho hem de prendre com si fos una medicina. Tu una medicina quan la prens, quan la necessites, i ja està. Si nosaltres, clar, és que hem perdut l'essència. Si tornem al fanys, tu tens idea de les pel·lícules que podem haver vist, no? Doncs on hi havia el típic poblat, on hi havia el bruixot, que quan algú es ficava malalt, anava al poblat que estava no sé on, travessant no sé quantes coses per buscar aquella planta, no?, estranya, oriental, que curava aquella patologia que hi havia d'aquella persona allà. Pues això t'ho has d'aprendre com de la mateixa manera, exactament. És, en aquell moment, què passa? Que tu estàs fent servir un aliment estrany, però per un fi terapèutic, i el farà servir per allò. I per què els fem servir, per exemple, una pasta d'umeboshi, o per què fem servir un miso o una salsa de soja? Aquí, a Occident, una cosa que és oriental, perquè no hi ha cap altre substitut que em pugui donar el mateix poder energètic. És per això. Si no n'hi ha, si n'hi hagués, jo ho faria, ho canviaria, perquè penso que aquí tenim coses prou interessants, però és que no n'hi ha cap que me'l pugui donar. Clar, aquí és veritat que a vegades amb l'altra secció que sovint fem amb les plantes remeieres, parlem de plantes remeieres locals, autòctones, com pot ser una farigola, un romaní, que a vegades poden tenir efectes semblants a el que ens donaria potser un ginseng o un gingebre, no? Sí, jo, per exemple, jo sempre dic que el romaní és el gingebre català, sempre ho dic. Sí, perquè té el mateix efecte energètic, és un gran tonificant de l'energia i és un gran desconegut. I realment tu, a qualsevol... Ara mateix, per exemple, a l'època que estem, per aportar més calor i les ganes de moure't, no?, que és el que fa el fred, que et quedes allà com uf, ficar una bona branca de romaní a qualsevol estofat de llegums, bueno, és meravellós. Sí, sí. Com dèiem, no?, al principi a la introducció, que és moment de reolir-se la manta al sofà, però no que sigui perquè et falta l'energia, sinó perquè et ve de gust estar a casa, amb els teus, gaudint d'aquest fred. Sí, exacte, i és escoltar una mica la natura. La natura sempre, què fa amb els éssers vius? Ara tot està recollint-se, o sigui, les plantes es recolleixen, tot està... I és el que ha de fer l'ésser humà en aquesta època de l'any, recollir-se abans de casa. Si tu no segueixes el que marca la natura, emmalalteixes. Clar. Al final acabem molt desgastats, no? Hi ha com un cansament crònic que solament a consulta tu ho veus. Total, total. Justament jo m'he especialitzat en això. O sigui, jo el que faig és augmentar la vitalitat de les persones, perquè hi ha un gran cansament crònic, sobretot les dones, perquè són de les que donem, som les multitasking, les que fem moltes més coses de les que tindríem que fer, i són molt servicials i, bueno... Molt entregades i volem fer tot i volem fer el millor possible, i llavors, hi ha un gran desgast enorme, no? I amb l'alimentació fan una remuntada tremenda. Casos de fibromiàlgia espectaculars, amb les millores espectaculars en cuina energètica. Clar, també parlant d'aquests aliments medicina, a vegades també, no? Una altra de les resistències que hi ha és que aquests aliments són cars, però justament, com que són medicinals, és la dosi. La dosi és molt petita, o sigui, sí que és veritat, són cars, és veritat, però un no pensa en el que li pot costar un tractament de la Seguretat Social, que com no ho abonen inicialment, no se n'adonen de la factura que suposa, i a part la factura que suposa pel teu propi organisme. En canvi, aquests aliments no tenen efectes secundaris.
Si no estan carregant-se un fetge, no s'estan carregant uns ronyons amb la seva eliminació, al contrari. Mm. O sigui, són un win-to-win, o sigui, és guanyar-guanyar quan ho estàs aportant, no? Sí. Mira, fent una mica de recerca aquests dies per preparar l'entrevista, vaig trobar també, no, que hi ha remeis pel mal de cap i fins i tot que la macrobiòtica té en compte com és aquest tipus de mal de cap, que és que jo diria que és una de les dolències més comunes, no? Qui no es pren un paracetamol, un gelocatil, un ibuprofè, quan té mal de cap, com potser, digue'm, des de la macrobiòtica, com ho veieu això? Bueno, pues mira, hi ha dos principals motius de mal de cap dintre de lo que és la medicina oriental, no? Que diguéssim, des del meu coneixement i els que jo he tractat més. Un que seria més de nivell digestiu, que normalment el dolor es localitza més a lo que és a la part frontal, frontal aquí, bé a sobre de lo que és de lo que és per sobre dels ulls, i un altre que seria més de fetge, que en diem, que pot ser a la zona més ocular, com que a darrere dels ulls, o a la zona així frontal, o com si portessis un casquet, no? Llavors, depèn del mal de cap que tinguis, tu fas una bona entrevista terapèutica i veus l'origen, perquè sempre tens que anar a la causa, no a donar alguna cosa que el que faci és cobrir l'expedient i intentar tapar el que hi ha de fons, no? Llavors, si és digestiu, normalment està relacionat amb que tu no pots digerir bé el que estàs menjant o no pots digerir bé el que t'està passant en aquell moment vital. Perquè la nutrició energètica nutreix tots els plànols de la persona. I si és a nivell més de fetge, el que probablement et passi és el mateix. O sigui, que hi hagin emocions contingudes, el fetge està molt relacionat amb el que és la ràbia, amb la incapacitat de créixer, de creixement vital també, i llavors tindríem que tractar el fetge amb aliments que van molt bé per alliberar aquest fetge, serien tot el que són les verdures de fulla verda. O sigui, aquí faríem un tractament de verdures de fulla verda drenants i amb coses que fessin moure l'energia, perquè el fetge, quan es bloqueja l'energia del cos i et quedes... hi ha moltes contractures que venen per fetge, justament. Per això a vegades també hi ha molts mal de caps que estan provocats per cervicals, per la contracció que nosaltres provoquem, i seria fer una alimentació molt flexible que t'ajudés a alliberar. I fer, jo apoyo tots els tractaments amb lectures, amb pel·lícules recomanades, amb moviments corporals, perquè tot és energia, ens alimentem de tot el que ens envolta. Que bé. Amb d'altres entrevistades sempre recordo, doncs, que hem parlat dels aliments primaris i dels secundaris, no? Justament amb la Mariva, que abans en parlàvem, amb ella també, i amb la Martina Ferrer. Clar, hi ha tots aquests aliments que ens nodreixen, l'ànima, l'esperit, el nostre humor, no només depèn, no?, d'allò que ingerim. Aprofitant que ara parlaves d'aquesta descongestió del fetge, i abans has dit, doncs, que no eres molt amant ni precursora dels batuts verds, estaries d'acord d'aquests detox, d'aquestes campanyes detox que es fan després de Nadal, després de... És que sembla que sempre ens estiguem aquí flagelant de tot el que fem malament. M'acabes de tocar... Bueno, aquest és un dels teus temes. L'espina aquesta, sí? Clavada que tinc allà. Mira, jo realment soc anti-detox. Sí, sempre ho dic. Soc anti-detox. Jo penso que és un error molt gran fer aquests detox que es fan avui en dia, que es proposen avui en dia, i més, sobretot, saps per què? Perquè no estan individualitzats. Sobretot per això. Clar. Tots no estem en el mateix moment, ni tothom menja de la mateixa manera, amb la qual és una gran agressió a l'organisme si no es fa d'acord amb com està aquella persona. Jo vaig ficar un exemple que poso sempre a les meves alumnes. Els detox són, si tu... Això és com netejar una casa. Si tu cada dia mantens un ordre a la teva casa i una neteja mínima, i un cop a la setmana fas una neteja més a fons, que podria ser un semidejuni, que ara estan tan de moda, no? És fantàstic, un dia no sopar o dos dies no sopar. Tu vas mantenint una neteja i un ordre correcte. Ara, si tu no neteges mai la casa, vas aportant allà porqueria, ja de per si l'organisme ja té tendència a acumular porqueria, i de cop i volta, cada 6 mesos, dius, vinga, faig venir una brigada a cara amb desmantell i tota la casa, me l'espolsi tota. Tu et pots imaginar el caos que hi ha en aquella casa en aquell moment? Tu et pots imaginar l'energia que necessita l'organisme per treure de cop i volta tot allò que se li ha remogut? Clar. I no tothom està en el mateix moment vital com per poder alliberar allò. És molt agressiu. Clar. És una mica perillós, no? Perquè amb algú recordo que també ens ha explicat, no?, que això, clar, treus moltes toxines i la toxicitat que un detox que se suposava que et faria sentir millor, doncs et provoca, al final no és una bona estratègia. Els detox mai provoquen una millora instantània, mai. Perquè justament el que tu mobilitzes és porqueria acumulada. I llavors, quan hi ha una mobilització que passa al torrent sanguini, lògicament,
tu allò notes totes les conseqüències d'allò i estàs uns quants dies que estàs malament. Com si jo ara de cop i volta em diguis, mira, Gemma, vaig a consulta teva i vull que em facis una alimentació i començo a canviar coses, segurament la primera setmana trobaràs pitjor, més malament que mai, i diràs, ostres, si vinc a posar-me millor i estic... perquè mobilitzo coses. Però després hi ha una pujada energètica tremenda. Mm-hmm. Però els detox, si no estan ben fets, individualitzats i d'acord amb el que necessita aquella persona, és un gran problema. M'imagino que als oients els hi està fascinant l'entrevista i que els hi estan sorgint dubtes i ganes segurament d'aprendre més. Llavors, aprofitant que també has comentat doncs, que a les teves alumnes tu tens un màster. Sí, sí, sí. Explica'ns quina és aquesta formació que ofereixes. Bueno, jo ofereixo una formació que la veritat és que n'estic molt contenta d'ella. O sigui, cada any intento millorar-la més i incorporar professionals que fan aportacions on jo de moment no hi arribo, no? I és un màster de nutrició i cuina energètica que divide en tres nivells. El primer nivell és un nivell més bàsic, on es basa on parlem sobretot dels aliments. Tècnica culinària i bioquímica de l'aliment. Al segon nivell ja entrem en matèria del segon any, ja seria la matèria del que és la dietètica energètica i veiem ja totes les patologies segons les línies orientals, o sigui, fem medicina xinesa i fem macrobiòtica, per veure tots els òrgans, les patologies associades i com treballar-ho des de la dietètica energètica. I el tercer any és la visió occidental, o sigui, agafar els principals grups de sistemes des de la visió occidental, o sigui, sistema circulatori, tot el que són patologies del sistema digestiu, i veure-les des de l'enfoc occidental i oriental, o sigui, perquè puguin fer un tractament complementari. Clar, és una formació molt àmplia, molt bonica, on hi ha part de tècnica culinària sempre, o sigui, sempre treballen ells, cuinen i mengen perquè puguin sentir l'energia del que estem cuinant i la part teòrica. Clar, és una cosa en grup, que és un cop al mes, potser... És un cop al mes, o sigui, es fa o un dissabte al matí al mes o un divendres a la tarda al mes. I més o menys un grup de quant sou? 12 persones màxim. Sí, perquè és, ja et dic, és un treball molt tutoritzat, on jo estic allà present al 100%, tinc una persona que m'ajuda, meravellosa, que està allà amb mi i ha estudiat amb mi i llavors sap exactament tot el mateix que sé jo a l'hora de guiar els alumnes. I, bueno, es tracta de fer pues, això, una bona acollida als alumnes perquè surtin d'allà amb un coneixement molt acurat i molt pràctic. Quin seria el perfil de la persona que, no? Que si algú t'està sentint i diu, jo no sé si sóc el... Si seria la clienta ideal per fer 3 anys d'una formació, que potser sembla molt, però que tal i com tu dius, entre la música, el bon rotllo... Passa volant, o sigui, la gent marxa i ja està, ja s'ha acabat, ja fins quan, no? Quan tornem, no? Mira, jo tinc tot tipus de perfil. Tinc nutricionistes, tinc infermeres, tinc metges, tinc advocades, o sigui, tinc economistes, tinc qualsevol. El perfil és aquella persona que vol aprendre a cuidar-se i vol guanyar vitalitat. I ja està. I és molta persona de les que em venen diuen, és que jo tinc el cap com un timbal i ja no sé el que tinc a menjar. Ja, clar, és normal. Diuen, perquè un em diu que tinc que menjar això, l'altre em diu que tinc que menjar allò, l'altre em diu que si ara les amanides, ara que si els detox, ara que sí, i ja no sé què tinc que menjar. I jo els dic, bueno, jo tampoc et diré el que tens que menjar. Justament jo aquí no et diré el que tinc que menjar. Només t'ensenyaré i t'ajudaré a que et coneixis perquè tu aprenguis a decidir el que tu necessites menjar. Això és important, no? Realment, el que dèiem, és un moment d'accés, però d'accés a tots nivells, clar. La xarxa ens dona la sort, les eines que podem aprendre de tot ja, amb un clic, però alhora això, filtrar-ho i a més personalitzar-ho, tothom, no et diré que vol vendre el seu, però clar, a vegades des de la teva illa, el teu és el millor. El que passa que tu has de saber si aquella illa és la que tu vols anar, no? Jo sempre dic que a qui li agradi el tema de la dietètica energètica, que no estudia només amb mi, jo sempre ho he dit. Sí, que provi mi, que provi tots els professionals que hi ha, perquè així tindrà una visió molt àmplia de tot el que hi ha. Quina recomanació faries a algú que vol començar? Alguna lectura que se t'acudi ara que diguis, ostres, aquest llibre de referència, o aquesta persona, o aquesta escola també de... No sé. A mi, mira, com a escola, lògicament diré que vingueu a la meva, perquè comencem des d'un nivell on pot accedir tothom, o sigui, des del nutricionista, perquè el que jo t'ensenyaré allà va molt més enllà de la nutrició convencional, o sigui, a part de la tècnica culinària que tu prendràs allà i a veure com ha de quedar aquell aliment i l'energia que té.
I a nivell de llibre, hi ha un llibre que em va agradar molt quan el vaig llegir fa molts anys, que és El poder curativo de los alimentos, de l'Anne-Marie Colvin. Perquè és un llibre que justament parla una mica de la seva experiència, de quan va deixar de menjar segons quins aliments, per això, per bons o dolents, o el típic afany que hi ha avui en dia, que hi ha molta gent que vol ser vegana. Ara també diré una màxima, que segur que... Se't tiraran a sobre. A sobre, no? No tothom pot ser vegà, Gemma. Justament per això. Perquè tu has de mirar la teva individualitat i si el teu cos, el teu organisme, està preparat o no per ser vegà. Mira, per anar acabant, ens ha arribat una altra pregunta d'un oient que trucava, que deia que és molt interessant el que dius, efectivament, no? I pregunta si tens algun llibre publicat. No. Cosa pendent? Cosa pendent, cosa pendent. Sí, sí, sí. Cosa pendent és un dels objectius. A veure si per l'any que ve m'hi poso. Però sí, m'agradaria molt perquè justament per donar aquesta visió de que no tot és bo per tothom i això a moltes vegades i que no hi ha aliment bo o dolent i això dona molt relax, penso jo, perquè estem allò, això no puc menjar perquè m'han dit que és dolent, m'haig de menjar molt d'això perquè em diuen que és bo, quin estrès, Gemma, sí. Això és molt estressant. Sí, sí, al final és que acaba sent contraproduent, de fet és un bròquil però estressada, o una amanida. Exacte, és el que li dic a la gent quan em diuen, és que Gemma, no puc tornar a prendre'm un cafè, jo et diré, mira carinyo, des de la dietètica energètica, el cafè és molt llin, és tal qual, o sigui, però si tu el disfrutes i estàs nutrint amb això la teva part més emocional, pren-te un cafè i disfruta'l, però un... Mentre no tinguem el teu llibre aquí tangible en paper, es poden connectar per això a la teva pàgina web, Gemma Ortet, per suposat, sí, on sí. Hi ha un blog, receptes, sí, sí, sembla sí. Que fins i tot pots rebre un e-book. Sí, ells entren a la meva pàgina web, que és el meu nom, o sigui, és la meva marca personal, Gemma Ortet, el que tenim, digues. Sí, el que es poden subscriure i llavors reben un e-book de receptes energètiques gratuïtament. Va, doncs vinga, ho deixem aquí. Un plaer que hagis vingut a la ràdio. A tu, Gemma. I esperem reprendre la relació amb tu en una altra ocasió. Clar que sí, aquí estarem. Encantada.